Som a la segona part del Nom Ratllis, dedicat a allò que popularment anomenem BBC, és a dir, bodes, comunions i batejos. Ja saben que el senyor Duran Lleida és un polític cristià. La Roser, abans de triomfar, es va fer un fart de cantar tota mena de celebracions d'aquest tipus. Per tant, endavant Josep Antoni Duran Lleida i la Roser. L'acabem de veure penjat, senyor Duran. Què tal? Bona nit. L'acabem de veure penjat. Fa molta gimnàstica, endavant. Que sí que fa molta gimnàstica, es manté... Em feia més abans. Ara ja no? Home, des que estic a Madrid doncs tinc menys temps. Clar. Ara arribarà l'AVE de seguida. Sí, ja? No, dic jo. I potser... Primer hem de resoldre Rodalies i després que arribi l'AVE. Tots dos van fer la comunió, els nostres convidats. Pel que hem esbrinat, la Roser la va fer de princesa, el que toca, i el senyor Duran Lleida de marinaret. I això que sóc de secà, però sí, em vaig vestir de marinaret. Com ho recorda el dia de la seva comunió? Tinc un record molt vaga, no? Evidentment com un dia especial de satisfacció pels que la fèiem, no? No sabíem ben bé el que fèiem, és normal, en aquella edat, però era un dia de joies i un dia content. I la Roser de princesa? Oi, el meu va ser... Calla. Vist que m'agraden molt totes aquestes coses. I a casa... Ja fas fila, d'això? Sí, no? Sí. Es nota una mica, sí. A casa sempre han tingut tendència a les celebracions que siguin molt especials. Els meus pares em van fer una festa sorpresa amb tots els amiguets i amb un mag que va venir a actuar i tot, però jo no sabia absolutament res. Jo recordo el dia de la comunió com una cosa molt especial. Ara molt religiós, tot plegat, no, eh? Home, a l'església. Això sí, Sí. molt religiós, tothom en allà, primera fila, com havia d'estar, tothom en el seu lloc. Això sí. Volen veure què pensen els nens de la Roser i del Josep Antoni Duran Lleida? Diu, quin remei, no? Ara sabrem de quin mal hem de morir, no? Comencem pel senyor, que, com tots els polítics de Catalunya, és un senyor que treballa a Polònia. Esclar? El senyor s'assembla un polític. Al Polònia l'imiten. És veritat, al Polònia. I que sempre parla una mica de Sevilla. De Lleida. Ah, sí, això. No l'he vist mai. El Jan Saura. Jo el puc imitar dient no. Sembla Montilla, aquest sí és clar. No, no és Montilla, aquest. Quim, aquest no és el Saura. Ai, és veritat. És el qui sempre es baralla amb l'Artur Mas. Jo crec que l'Artur Mas mana més que ell i llavors ell s'enfada. Són amics, però a vegades són enemics. O sigui, es baralla molt, però és que no ho entenem, és molt raro. El meu papa coneix els de Convergència i els unia una mica. Tens de tindre paciència, perquè si no podràs ser ministre. Aquella nena tampoc ho entén, senyor Duran Lleida. La nena aquella deia... Se m'ha escapat el que no ho deia. entenc, perquè són amics, però tant de les baralla, no ho entenem massa. Bueno, Primer s'han equivocat, ja he vist que si Sevilla diu no, Lleida. Primer s'equivoquen, és el Saura, no ho és. Ja que estem parlant de bodes, batejos, comunions, som una parella, no? Estable, que cadascú té la seva personalitat. Amb d'altibaixos, no? Bueno, com qualsevol parella, i que les crisis, si es resolen bé, enforteixen la relació d'amistat. I que si no hi hagués crisi voldria dir que una part de la parella estaria anul·lada i la dona li agrada que anul·la l'home i l'home que anul·la la personalitat de la dona. Per tant, fins ara ens va bé i fins que duri, i espero que duren molts anys. Perdó, qui fa de dona? Depèn del dia. No sé, estem parlant d'igualtat de dona-home, no? Per tant, ja no cal parlar de qui fa la dona. Igual tots dos rentem plats, com tots dos fem altres coses. Molt bé. I ara la senyora. Coneixen els nens la Roser? Mirin. És la Dorner. Ah, la Roser. La Roser em sona de cantant. És una cantant. Era famosa en el seu temps. Ah, sí, Cantamania. Jo crec que canta bé. T'haré subir, t'haré bajar, t'haré que bailes sin parar. Sempre vol semblar una mica bastant sexy. És una mica presumida. Segur que és aquells models que no mengen massa i estan molt primes. En una pel·lícula de soldats em sembla que la vaig veure. Surt a Polònia, no també? T'han pogut veure, Roser, en alguna pel·lícula de soldats? Que jo sàpiga, no? No. Pel·lícula de soldats. I era famosa al seu temps, diuen. Home,
Que fa un any que vas, no? Això m'ha arribat, això m'ha arribat, sí. Fa res, l'últim disc va ser al juny i ara ja preparem el següent i si no, doncs programes de televisió i una miqueta així, però bueno. Que n'és de sexy, potser li hem de preguntar al senyor Duran Lleida, sí que ho és de sexy, la Roser, oi? Sí, sí, sí. Per què ens hem d'enganyar? Sí. El comiat de solter del senyor Duran Lleida va ser a Begur, crec recordar, la informació que ens ha arribat. M'han dit que al casament van acabar tots plegats, el dia del casament, a la piscina, vestits. Sí, sí, és veritat, sí. Déu-n'hi-do. Bueno. Què havien begut? No. Era l'alegria. Es va presentar una persona que no estava convidada al casament, tot i que va insistir molt, per les raons que siguin, no... I al llarg de la cerimònia i després doncs, es feia, no dic passat perquè li tinc molt afecte, però estava molt a sobre meu. És conegut? Sí, però no cal tampoc parlar. No, era per curiositat. I bé, a l'hora del vídeo també es posava al meu costat tota l'estona, vaig dir, escolta, ho hem d'acabar-ho, per tant vaig apropar a la piscina, vaig parar un cop d'empenta i va acabar la piscina. Em va saber greu i per tant a continuació vaig anar-hi jo i a continuació molta gent també, perquè no quedés tan en evidència que hi havia una persona allà. Aquest era l'únic que portava smoking que va acabar a la piscina. Reflexionem. Per què creieu que la gent, just el dia abans de casar-se, ha de fer aquestes coses? Perquè casar-se significa que és com estar sempre junt, no pots separar, no pots fer el que vols. I en canvi, un dia abans pots fer el que et doni la gana. I és l'últim dia que pots tocar culs. I és l'últim dia que pots tocar altres culs d'altra persona. Ara ho he entès. Si et cases, només pots tocar aquell cul. I dius, espera't, abans que m'avorreixi amb el mateix, anem a tocar un altre, no? Si és que es deixa, clar. Home, Si no es deixa... clar que es deixa, si és la teva dona, no? Què sabem? En aquella època, senyor Duran, suposo que... En aquella època, entengui'm. No, Vull dir, fa uns quants anys, no vull que s'ofengui. Això no passava, no? No, en fa 21, no passava, no. Que no, aquestes si disfresses. passava, a mi no em va passar, almenys, vaja. Fa 21 anys jo crec que la gent era bastant més discreta. I això que han explicat, que és el darrer dia que pots trucar un altre cul, com a explicació filosòfica de la vida de matrimoni, què els sembla? Bueno, ells expressen el que senten i, per tant, transparència absoluta. Mare encara té el vestit de núvia, em sembla, guardat penjat, que fa pena, en una caixa, no sé. La meva mare allà dins una caixa amb els tastos vells. Jo, sempre que vaig a un lloc, sempre que passo, hi ha una botiga de vestits de núvia. Són preciosos. El vel es porta així llarg, molt llarg, així, agafant-ho, i hi ha una nena que porta els anells. El vel de les noies l'han d'aixecar uns senyors perquè si no l'arrossega i se l'embruta. Ja, perquè és molt llarg. Els gais quan es casen també van amb el vel? I les mares que diuen, ai, la nena que s'ha casat! Ai, que guapa! I ara, i ja me veus a l'àvia! Tan, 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 tan. Tan, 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 tan. I quan s'acaben de casar surten de l'església i la dona, a la flor, fa fu. Ja veus a totes les amigues! Jo per la meva boda convidaré amb ella i li tirarem el ram amb ella i llavors es casarà. És curiós perquè l'Aurora, ho acaben de veure, dona per sentat que ella es casarà abans que la Júlia i per tant dius, això li llançaré a la Júlia. I com és? I si tu et cases abans, Júlia? Que jo no em voldré casar. Tu no et voldràs casar? I tu sí? Jo crec que sí, perquè així puc tindre fills, puc formar una família i... Fer les coses de la vida, oi? Bueno, per cert, reina, espera que poso aquí. Déu-n'hi-do aquestes tres, Quina sàtira n'heu fet de la gent gran. Conteu que quan us casareu vosaltres no hi penseu. No ho sé. No ho sabeu. Però les vostres mares també ploraran? I es posaran... Sí, com unes lloques. Com unes lloques. No em caso, per divorciar-se no ha casat. Home, dona, però no es pot arribar a aquesta edat. Quants anys en teniu vosaltres? 11? 11. Potser encerteu a la primera i teniu un bon matrimoni. Home, bueno, no sabem. Hem de reconèixer, senyor Duran Lleida, que la sàtira ha estat bona, Les mares acostumen a fer això, Les mares i les àvies acostumen a cridar i a plorar perquè la nena es casa. O no?
Vostè que té 3 nenes, digui'm la veritat, no No sé, plorarà. no s'han casat encara. El veig a vostè plorant fins i tot el dia que es casa la És nena molt gran. possible, sí. Ara quan ja veig algun nòvio a prop de casa ja Ja plora. Digui la veritat. em fot nerviós. Digui la veritat. Que als pares normalment no els agrada gens els nòvios de les nenes? És veritat. És veritat que el concepte de que la teva filla se l'en pugui endur una altra persona, Que se la jo ho pensa. noto ja abans d'hora, per tant, sí, és veritat, és veritat.